Per a Darwin va ser molt important participar en el programa València Startup en l'any 2016 perquè ens va permetre incorporar-nos al parc científic i d'aquesta manera mantenir el contacte que teníem amb la recerca que es feia en la universitat, que és una cosa molt important per a nosaltres. I a més, econòmicament, ens va donar l'oxigen que necessitàvem per a ficar en funcionament l'empresa en els primers anys, que són els més fràgils. I des d'aleshores portem ara uns 3 anys quasi en el parc científic i realment estem molt contents d'estar ací.